Arenas, bona nit. Bona nit. L'Àlex Arenas, ja el coneixeu, va venir el 14 de març al FACS, és doctor en física i investigador de la Universitat Rovira i Virgili i autor d'una metodologia matemàtica per predir epidèmies com la que estem vivint ara. Deia que el 14 de març vostè va estar en aquest mateix programa i ens va alertar del risc d'aquella famosa corba, no?, d'on arribava, on estava el possible col·lapse de les UCIs. I ha passat un mes i tenim una nova corba. I la podem veure, m'agradaria, Àlex Arenas, que ens expliqués aquest gràfic. Què ens diu aquesta corba, on som i bé, expliqui. Bé, aquesta és la corba de casos acumulats i aquí el que veiem és la variació relativa que anem tenint en cadascun dels dies, això és una mitja cada 5 dies, crec. I el que veiem és que aquell tant percent de reducció, el 4% aquest, ens està indicant que estem en aquella altra corba, que era la muntanya, que pujàvem i baixàvem, doncs a la part de l'altiplà, i veient la baixada. Estem començant a veure la baixada, ja. Però hem d'anar molt en compte en què significa aquesta baixada. Digui. Aquesta baixada és la part més difícil que tenim des que va començar aquesta epidèmia. És a dir, ara toca desactivar una bomba de rellotgeria i tenim, bàsicament, un pelacables i el cos descobert. Caram. Per tant, s'ha de fer molt, molt bé. És un procés mil·limètric en el que no podem cometre cap error. Penseu que si fos la baixada d'aquesta muntanya, doncs és una muntanya que té gel i que qualsevol relliscada ens mata, però segur. Ara anirem a parlar d'aquest desconfinament parcial. Crec que tenim un altre gràfic. Això són casos acumulats de Covid a Catalunya, de Covid-19 a Catalunya. Ara, si no m'equivoco, companys, crec que tenim casos de contagi, és així? Tenim un altre gràfic, no? Taxa de contagis per Covid-19 a Espanya, en aquest cas. Expliqui'ns la corba que veiem. Aquesta és la famosa R0, que n'heu sentit a parlar moltes vegades aquí. Com veieu, al principi estaven uns valors altíssims i conforme hem anat fent el confinament, hem anat baixant, decreixent aquest valor de R0 fins a uns valors que marquen aquella ratlla vermella que posa 1, que és l'objectiu. L'objectiu és tenir un R0 més petit... Ah, la tenim aquí. Sí, aquí millor. És tenir un R0 més petit que 1. D'acord. Llavors, en aquell moment, el nombre de contagis que es propaga, és inferior a 1 per cada persona infectada i estaríem en una posició de control absolut, diguéssim, del procés epidèmic. Ara mateix. Ara mateix estem allà, però... Perquè hi ha un confinament total. Perquè hi ha un confinament total. És a dir, s'ha aconseguit gràcies al confinament total. Sens dubte. Però dimarts que ve es comença el desconfinament parcial. Què li sembla? Dimarts que ve a Catalunya, a Espanya concretament dilluns, eh? Digui. Em sembla precipitat, però penseu que en algun moment hem de fer alguna cosa perquè la solució epidemiològica és clara. Si voleu una solució, les matemàtiques et diuen la solució, i la solució és que hem d'estar uns 50 dies més en confinament total. 50 dies més? Hauria de ser 50 dies més per mantenir la ratlla cap avall, diguéssim, no? Per mantenir els casos que s'estan produint per sota del nostre sostre sanitari i anar a un nombre tan petit que el nombre de propagació ja sigui 0. És el que ha fet la Xina, d'acord? Ja. Els temps de la Xina no són diferents als temps nostres. Per tant, ens mancaria aquest temps per fer un confinament com toca i sortir d'aquest confinament amb una certa seguretat, que és el que ha fet Xina. Em sembla que no ens ho podem permetre i que nosaltres haurem de sortir abans i de manera molt, molt mil·limètrica. Jo penso que encara és una mica aviat, entre altres coses perquè la població que sortirà a treballar encara no està totalment protegida. Per tant, s'ha de saber. El que sí que podem fer la resta de la població que no hem de sortir a treballar, perquè podem fer teletreball, perquè no tenim unes tasques laborals que ho requereixen, és fer el confinament total. No es parla que el 70% de... Bé, el 70% no, perdona. El tant percent de la població que no sortirà en aquesta mobilitat laboral, hem de fer un confinament estricte. És l'única manera d'ajudar amb aquells que van a treballar. Si no, tot el que hem fet fins ara es perdrà. Però clar, ara hi ha molta gent que ha sentit el concepte 50 dies més i li ha agafat de tot. Perquè
És que 50 dies més són molts dies, però entenc pel que vostè diu, i evidentment per les corbes matemàtiques, que els números són números, que seria l'única manera, 50 dies més, de combatre definitivament... De fer net. Sí. I tot i així tindríem el perill dels casos importats, com està passant a Xina, etc. Per tant, a nosaltres ens espera en la millor condició, que seria un control d'aquest confinament parcial que proposa ara el govern, molt, molt estricte, com a mínim fins a mitjans de juny, per començar una nova fase. Abans d'això, tot el que pensem, jo em sap greu portar aquesta dosi de realisme, però és així. Per tant, hem de preveure que potser hi hagi rebrots de... Clar, aquest és el... Aquests pics, i ens en tornem a anar cap amunt? Aquest és el perill més gran. Penseu, no sé si mostrarem la corba de mobilitat... Tenim la corba de mobilitat? Companys, no sé si està o no hi és, però... Ara la posa't, sí que la tenim. Aquí, no? Ara sortirà. Aquí ho veurem perfectament. El que veurem és com varia la forma d'aquesta muntanya. Però no és aquesta, això són els casos acumulats. Aquesta sí, ja l'hem vista, Sí, aquesta és l'anterior. Veiem si surt. Casos acumulats, és la que hem vist abans. Sí. En fi, la busquem. Digui, mentre la busquem... Doncs, diguéssim que nosaltres podem controlar l'epidèmia sempre que no restablim la cadena de contactes, com havíem dit, massa. Per tant, és una cadena molt fina, d'acord? Aquesta cadena de contactes depèn de la nostra mobilitat. Hi ha un valor de mobilitat en el qual estem segurs que podem controlar aquesta baixada. Aquest valor de mobilitat correspon a una restricció aproximadament del 70%. Vol dir que si el 70% de la població és capaç de mantenir-se confinada, podem permetre'ns un 30%. D'acord? Sí. Ara mateix, en el confinament total, ens estem permetent un 20%. Estem a un 80% de reducció, perquè tots els serveis essencials també formen part d'aquesta mobilitat. Si traspassem per sobre de 65% de reducció, ens anem a la pujada. D'acord? Llavors, aquesta és la limitació. Què vol dir? Ens podem permetre una certa mobilitat laboral si, sempre i quan aquesta mobilitat laboral sigui protegida, i la resta de la població fem el que toca, que és confinar-nos totalment, com estem ara. Si comencem a veure permeabilitat de les cases, que vol dir que la gent comença a relaxar el seu confinament, llavors caurem a l'abisme, perquè el rang que ens queda és massa petit. No ens ho podem permetre. I això sí que provocaria el rebrot que estaves comentant, i aquest rebrot seria una catàstrofe molt pitjor que l'anterior que ja hem viscut. Per tant, escoltant-lo, he d'entendre que s'ha de conscienciar la gent que no tornarem a fer vida normal fins... com l'enteníem fins ara, diguéssim, la vida normal, Fins d'aquí molt temps? Malauradament, sí. Malauradament, sí. Això, fins que no trobem la vacuna o un fàrmac prou potent, és la situació que ens deixa l'epidèmia. No tenim més armes que la nostra activitat. Si som capaços de congelar-la, estem segurs. No es pot congelar per sempre. I com que s'ha de descongelar, perquè sembla ser que també ens ve un huracà econòmic, oh, i tant, que apreta, doncs en algun moment s'haurà de decidir com es fa. I aquest procés ha de ser molt gradual i sobretot molt precís. Molt precís en aquests termes de mobilitat que et comentava. La Generalitat ha de distribuir mascaretes, havien de ser aquest dimarts que ve, finalment seran el 20 d'abril, i tenim un vídeo que ens mostra la diferència de portar mascaretes, no? I m'agradaria que també ens ajudés a entendre'l. Digui. Doncs sí, aquest vídeo és prou clar. Mostra una persona amb mascareta respirant i tossint, i veiem com les petites partícules de saliva de la seva respiració s'allarguen en un cas o en l'altre. Llavors, aquesta protecció és l'únic que tenim ara mateix. Per tant, mascareta sí. Mascareta sí, des de fa molt de temps. Sempre? Tot el dia? El problema ha estat que s'ha insistit en que la mascareta no era útil. No sé si tothom recorda que estàvem fa tot just 2 setmanes dient que les mascaretes no servien si no eres un metge que estava en un hospital en contacte amb el virus. Evidentment que el metge li servirà com a qualsevol de nosaltres. Penso que com a població ens podrien dir som adults, la realitat és no hi ha mascaretes per tots, ho entendríem, i ens buscaríem la vida per protegir-nos com sigui, com per exemple fer-nos mascaretes caseres, que existeixen 10.000 vídeos. És més, qualsevol protecció de la boca i el nas és suficient per intentar
protegir una mica els altres. Per tant, si jo la porto, et protegeixo a tu, si tu la portes, em protegeixes a mi. És, per primera vegada, un efecte cooperatiu en el que la protecció la tenim distribuïda entre els nostres parells. Jo li deia que vostè va estar aquí el 14 de març i que vam començar a parlar d'aquesta corba, de si es col·lapsaria o no el sistema. I vist on som avui, i estudiant els models matemàtics, ha estat com s'ho havien imaginat, molt pitjor o millor? Doncs ha estat prou com els models matemàtics predien, que vol dir una cosa. En el model matemàtic nosaltres hem de fixar quin és aquest valor de la mobilitat o aquest valor de la permeativitat de les cases. I nosaltres ho fem per avançat, intuint que aquestes mesures que es prenen es compleixen. Quan es compleixen les mesures, va perfecte. O sigui, l'estimació és correcta, estem en aquella zona que ens volíem apropar, estem a prop d'aquest descens dels casos d'incidents, però si amb variacions d'aquestes mobilitats, encara que no canviïn les mesures per la nostra activitat, per exemple, gent que agafa el cotxe i se'n va a la segona residència i pensa que no està fent res dolent, però trencant aquest confinament acaba de passar una possible llavor d'infecció d'un lloc a un altre. Això vol dir que anem dispersant aquests focs, d'acord?, per tot el territori. Per tant, si aquestes coses passen, compromet la feina de tots, perquè som tots els que estem organitzant d'alguna forma aquesta lluita. Per tant, els petits defectors que poden haver, diguéssim defectors aquells que traeixen la norma, no?, ens pot portar, una cosa que es coneix molt bé en teoria de jocs, en béns públics, a la tragèdia dels comuns. Què vol dir? Si tothom ho fa, però tu no ho fas, tu pots anar sense mascareta perquè tothom em porta i, per tant, tu estàs protegida, però jo veig que tu no ho fas i potser dic, pues, si tu no ho fas, jo tampoc ho faré. I així comença una propagació també d'aquest fenomen que acaba en que la societat no respecta la norma, perquè veu que tothom no la respecta. I aquest és el perill que tenim, un perill de conscienciació, un perill de que no hem acabat, acabem de començar, Cris. Acabem de començar el procés. I si ho tenim clar, ens en sortim. És a dir, que quan això no es relaxi i que quan no comencem amb allò de ui, que no tornem a cometre els mateixos errors, hauríem de prendre una lliçó, si més no, no? Sí. Amb quins models matemàtics o quines corbes o quins números esteu treballant ara que us preocupin especialment o que us, no sé, us omplin d'optimisme, tot i que escoltant-lo jo ara mateix no veig per enlloc, sincerament. No es tracta d'optimisme, jo soc una persona optimista, em considero optimista, però la realitat és la realitat. La realitat és molt tossuda. La realitat passa per sobre teu. Llavors, el que diuen els models és el més probable que passi a la realitat si es compleixen aquestes mesures, si es tenen aquests paràmetres, etc. Què estem fent ara? Doncs estem pensant com fer aquest desconfinament de la millor manera possible. Estem preparant escenaris que suposen intervencions que poguessin donar lloc a que el temps de confinament sigui el mínim possible, que és el que necessitem, mentre que controlem que els valors de l'epidèmia no tornin a posar en l'estrès màxim el sistema sanitari, com ha estat fins ara. Això és amb el que estem jugant, amb aquests dos paràmetres. No hi ha masses possibilitats de sortir-se'n mentre no tenim, com he dit, la vacuna o el fàrmac. Les possibilitats passen per les nostres relacions socials. Llavors, o confinem àrees, que és molt complicat, perquè llavors no s'estableix tampoc el procés econòmic, o obrim i tanquem de manera que hi ha un període laboral i un període de confinament total per tota la població no essencial, o alguns treballadors van en unes franges horàries i uns altres treballadors... O sigui, la idea, fixa't que tota l'estona és intentar evitar que aquestes cadenes estiguin superposades i, per tant, comenci la propagació. Aquest és l'esquema. I ens estem movent aquí per veure quin seria l'escenari més positiu per a tots i oferint aquesta informació a qui ho requereixi per poder pensar en quines mesures es poden implementar i quines no. Gràcies, Àlex Arenas, com sempre, per venir-nos a explicar des del punt de vista matemàtic, què és una pandèmia i què ens podem trobar. I en qualsevol cas ens quedem amb aquest senyal d'alerta, no?, d'aquest desconfinament parcial que començarà dimarts que ve i que ara mateix hi ha molta gent que ens està veient i que segurament li provoca molta angoixa pensar que ha d'anar dimarts a treballar, no? Però,
però s'ha de fer. S'ha de fer, han de sortir el més preparats possibles. Per tant, guants, mascareta, qui ho tingui, diguéssim, i si no que se'n fabriquin, no? I si no que se'n fabriquin, i si no portem un mocador, qualsevol cosa que impedeixi que aquestes partícules, micropartícules de saliva que poden portar el virus, et toquin a tu i tu et toquis i al final acabis infectada, o que toquem unes superfícies, tu després passes per aquí amb les teves mans, t'apolles i... I ja hi som. Això que hem estat aprenent durant tots aquests dies de confinament i abans. Àlex Arenas, gràcies. Ha estat un plaer, com sempre, que hagis vingut a FAQs aquesta nit. Bona nit. Gràcies, bona nit.